Ambient trist i de decepció a la seu del Partit Popular de Terrassa després de ser un dels grans derrotats a la nit electoral amb la pèrdua de més de 70 escons al Congrés dels Diputats. Els populars atribueixen la derrota a la fragmentació de la dreta i al partit, que no ha sabut aglutinar tota la força liberal de l'espectre electoral. Amb tot, consideren massa d'hora plantejar-se un canvi en el lideratge o un gir en l'estratègia de la formació. Els nostres resultats no són bons, són uns mals resultats, són els pitjors resultats de la història del Partit Popular a nivell nacional i no hem sabut aglutinar tot el vot del centre-dreta, del liberalisme, del conservadorisme i de l'humanisme en el Partit Popular, que som la verdadera casa del centre-dreta. Perquè a Catalunya tenim un conflicte entre catalans i no s'ha d'obviar que el govern central ha de tenir un paper important. Però li demano que tingui una miqueta de sentit d'estat a l'hora de formar govern pel que pugui arribar a passar i que no pacti ni amb independentistes i molt menys amb batassunos filoterres. Pel que fa a les eleccions municipals, el PP terrassenc sortirà amb tota la força per recuperar els vots perduts i mantenir i millorar el suport del seu electorat a la ciutat. És evident que no ens rendirem per uns mals resultats. Sortirem al carrer cada dia, lluitarem per cada vot perquè l'Àlex sigui regidor, si pot ser que sigui alcalde, però no ens rendirem. Les municipals seran nostres i les lluitarem fins al final. A Terrassa, els populars han perdut més de 7.000 vots en relació a les anteriors eleccions generals.